de fantasia, els que van del 14 al 29 de la primera part, on ha creat tot el perill del partit. Ha començat Quintana fent lluir Saúl de xut ras. Al minut quasi 17, Rubén ha tirat una rosca de somni al travesser. Al 21, Montoro li ha fet penal a Rifaterra i el mateix Rifaterra l'ha llançat a l'estil Panenka al travesser també. En el retruc, els xativins han intentat de totes les maneres possibles que el valor acabara al fons de la xarxa visitant. El que no m'ha agradat és la forma de llançar aquest penal, però els meus jugadors són lliures de decidir en cada moment què deuen fer. Rifa és un especialista en aquest tipus de llançament, s'ho ha decidit així. Pues, si uno fa el que creu, encara que falle, té que estar tranquil i content en si mateixa. Jo no estic content, en Rifa. La segona part ha sigut una altra cosa i el partit, sense oportunitats massa clares ja, no ha donat tant de sí. Els atacs incisius pràcticament no han existit i les defenses s'han imposat amb claredat amb un joc de molta brega. Ara bé, en acabar, pareixia que els entrenadors respectius havien vist dos partits absolutament diferents. El Olímpica se la primera parte muy fuerte, ha tenido la acción del penalti y la acción del larguero, pero para mí pues resultado justo y no soy de la primera vez que hablo, pero jugar contra 12 es muy complicado. Sabíamos desde la acción del penalti que como mucho podíamos sacar un punto, era imposible ganar el partido. Però si Wichu és contra un equip que un jugador només d'aquest equip cobra més que tot el pressupost de l'Olímpic, un o només, i aquest equip no té xuta a porteria, defensivament has estat bé, i jo crec que nosaltres hem tingut les nostres oportunitats de fer gol, ells no han tingut ni una.